2:05 del matí. Inés Arrimadas, cap de l'oposició al Parlament de Catalunya. Bon dia, com està? Bon dia i bona hora. Molt bé. Vosaltres? De preocupada de 1 a 10, en quin nivell estaria? Tot és relatiu, però sí que estic preocupada, sí. Sí? Sí. Hi ha moltes coses damunt la taula, perquè en aquests moments, si tenim en compte que Inés Arrimadas és la portaveu de Ciutadans a nivell d'Espanya, doncs, esclar, estem amb uns pressupostos de Mariano Rajoy aturats, amb el suport de Ciutadans, però, en canvi, el Partit Nacionalista Basc, atès tot el que està passant, ha dit, bueno, parem màquines i anem a veure com evoluciona això, no? Per tant, és possible que anem a pressupostos prorrogats? Quin és l'escenari que contempla Inés Arrimadas? Jo espero que no, perquè nosaltres hem arribat a un acord amb el Partit Popular molt interessant de mesures que s'haurien d'incorporar als pressupostos que espero que no s'aturin, no? Per exemple, ara et comentava fora de micro, una setmana més de permís de paternitat. Ja sabeu que a partir de l'1 de gener els pares han tingut 2 setmanes més de permís de paternitat. Ara hem negociat una tercera més, per tant anem caminant, encara estem molt lluny, però anem caminant cap a la igualació de permisos entre paternitat i maternitat, que això és fonamental perquè no discriminin a les dones a l'àmbit laboral, no? Perquè els empresaris diran, bueno, tant fa contractar una dona o home perquè tots dos tindran la mateixa baixa, no? Per exemple, una ajuda anual a les famílies de 1.000 euros per la gent que tingui nens en edat escolar, això afavoriria l'escolarització de 0 a 3 anys, que això afavoreix la conciliació, però no només això, sinó que està demostrat que els nens que van a l'escola de 0 a 3 anys tenen millors resultats després acadèmics, no? I per tant, per nosaltres temes de conciliació són fonamentals. O, per exemple, una ajuda, és un tema de desgravació a l'IRPF per les famílies que tenen persones dependents. O sigui, hem de caminar a reconèixer realment en diners els drets que es van reconèixer fa anys però que no hi havia pressupostos, no? Hi ha moltes coses d'aquestes qüestions que jo crec que estan en un calaix, que portem molt temps parlant del tema que portem parlant, i a mi m'agradaria molt que es puguin aprovar aquests pressupostos perquè, a més, augmenta el sou als funcionaris també, als servidors públics, que porten molts anys amb retallades i amb congelació salarial. Parlem d'augmentar l'IE+D+I. I sobre la caixa de les pensions que ha buidat el govern Rajoy, com se soluciona? Això només es pot solucionar amb un pacte d'estat. Si hi ha coses importants en aquesta vida, d'entre d'altres, són les pensions dels nostres pares. Però s'han menjat la guardiola sencera. Bueno, perquè tenen un model de gestió que va ser acordat, a més, no només al Partit Popular, sinó de manera de pacte d'estat, que evidentment no està preparat per les necessitats que tenim ara. I mentre es retalla... I vostès què els exigeixen? Nosaltres exigim un pacte d'estat per les pensions. A més, vostè sap que això requereix una majoria. Els pactes en seu moment que es van fer jo crec que van ser un pas endavant, però ja fa molts anys. S'ha de reconstruir el pacte. Ja sabem que els pactes de Toledo en seu dia van ser una cosa molt important, però ara és evident que no podem seguir mirant com no es poden garantir les pensions, no? O com alguns membres del govern fan algunes declaracions que se'ns posen els pèls de punta, no? S'han de garantir les pensions, és fonamental, és bàsic per la nostra convivència. Hi ha moltes famílies que estan visquent ara mateix de la pensió dels avis. Ara, això requereix un pacte que digui, miri, hem de prioritzar. Ja saps que nosaltres sempre hem dit que hi ha molt de greix a l'administració pública, però hi ha molt múscul. I el múscul, sens dubte, són pensions, són educació, evidentment és salut, evidentment és justícia, tots els serveis públics, pels quals sí que val la pena pagar impostos. I els hi ha exigit en aquests pressupostos que donin resposta als 40.000 milions que s'ha berenat el govern de l'Estat amb el rescat bancari i que ja han assumit que no tornaran? Bueno, és que això és una vergonya amb totes les lletres, i vull recordar que aquest sistema de rescat bancari va ser aprovat al Congrés per Convergència i Unió. Sí, però el va tirar endavant el Partit Popular, al qual vostès donen suport. Bueno, no amb aquestes mesures. Nosaltres no donem suport al Partit Popular en general, donem suport a determinades mesures i, a més, vam intentar fer un govern alternatiu i els partits nacionalistes i Podem no ens van deixar, no? I el Partit Socialista, al final, ho dic per la investidura fallida del senyor Sánchez, que tampoc és que el Partit Socialista no hagi tingut errors,
acords, perquè tot el tema de reformes laborals o de sistema energètic o de sistemes electorals que tenim ara també són... Però els hi ha donat resposta al Partit Popular sobre la pèrdua del rescat bancari, no? Nosaltres, resposta, és que la resposta, evidentment, quina és? Doncs que és una vergonya. Hem impulsat una comissió d'investigació de les caixes, perquè tot això ve per un sistema polític de control de les entitats financeres que es va definir en el seu moment, on tots els grups polítics van participar, tots, Izquierda Unida, Convergència, el Partit Socialista, el Partit Popular, i això s'ha demostrat que és un desastre. És un desastre, i nosaltres què volem? Mire, aquesta setmana mateix, si no recordo malament, es registra una proposta nostra també, que estava dintre de l'acord, que és despolitització dels organismes reguladors. És a dir, jo què vull? Unes entitats financeres que no estiguin controlades per polítics, perquè en un moment donat sempre perseguiran els seus interessos més de política, més de partits polítics que no hauria de ser, vostè és política i... No hauria de ser, però... I justament els partits haurien de perseguir el bé públic. Sí, home, al nostre àmbit sí, a l'àmbit financer que ho facin els experts. Jo al Parlament no vull experts, vull experts de determinats àmbits, però vull dir que hi hagi una representació de partits polítics. Ara, per controlar la Comissió Nacional del Mercat i la Competència, si us plau, que hi hagi algú que entengui una mica i que la seva presidència no sigui només perquè és diputada d'un partit des de fa molts anys. Això s'ha fet sempre a Espanya, o sigui, no és un tema ara del Partit Popular, que de fet sempre s'han anat repartint les quotes. Però aquesta setmana, vull dir, què fem nosaltres? Impulsar una comissió d'investigació de caixes, evidentment presentar aquesta setmana una iniciativa per despolititzar els organismes reguladors. Si haguessin tingut organismes reguladors independents realment, les preferents no haurien estat una autèntica estafa a milers de famílies en aquest país o no s'hauria saquejat les caixes d'estalvi com s'ha fet a Espanya. Inés Arrimadas, se senten còmodes després de tots els casos de corrupció que té el Partit Popular oberts i després de veure que Mariano Rajoy va al Congrés dels Diputats perquè li demanen les forces polítiques i no dona cap explicació el dia del cas Gürtel, al contrari, utilitza allò aquella compareixença bàsicament per fer un míting. Vostès se senten còmodes aguantant en el govern Mariano Rajoy? Miri, còmodes no, el que som és pràctics. Nosaltres vam intentar fer un altre govern amb el senyor Sánchez i els partits nacionalistes i Podemos van votar en contra. El que som és pràctics i realistes. Ara, aquest govern no té majoria i vostè deia molt bé que l'altre dia va fer el senyor Rajoy un míting. I per què? Perquè el format no era l'adient. Nosaltres que hem impulsat al Congrés dels Diputats una comissió d'investigació on el senyor Rajoy té dues coses. Primer, té un format d'interlocució directa, és a dir, com el que esté fent ara, vostè em pot preguntar, em pot interrompre, em pot demanar, no, però digui'm, si us plau, això. I no és un míting com el que va fer l'altre dia. I segon, té obligació legal de dir la veritat. Per tant, la nostra comissió d'investigació era l'àmbit ideal per fer-ho, i es farà igualment. Hi havia d'altres partits que deien no, que vingui a un ple del Congrés. Bueno, doncs que vingui, no? Però no és el format ideal. Ara, no només això, no és només que vinguin a donar la cara al Parlament, és que hem presentat per primer cop a la democràcia al Congrés dels Diputats una llei integral contra la corrupció que té, entre d'altres mesures, eliminar els indults a polítics corruptes, protegir els denunciants de casos de corrupció política, que vostè sap que moltes vegades estan absolutament desemparats i, bueno, tenen pressions, perden la feina, etc. Eliminar els aforaments polítics, perquè a mi m'agradaria que tots els polítics siguem igual davant la justícia i ara mateix tenim una mena de privilegi que a mi em sembla absolutament anacrònic i que es pot eliminar. De fet, ja s'ha eliminat a Múrcia, per primer cop a Espanya, allà on som decisius. I d'altres mesures de lluita contra la corrupció que podem parlar molt de corrupció i jo sóc la primera que m'indigno, però el que hem de fer és aprovar mesures que siguin necessàries perquè això no torni a ser la realitat del dia de cada dia. I si l'indigna tant la corrupció, per què no estaven asseguts a la Comissió d'Investigació de l'Operació Catalunya per esbrinar si hi ha hagut corrupció en el govern de l'Estat en l'ús de mesures contra la política catalana? Hem estat asseguts i hem acabat. De fet, al Congrés s'ha acabat la comissió fa, no sé si unes setmanes, i hem estat asseguts des del primer govern. Parlo de la comissió aquí al Parlament de Catalunya. Aquí van començar, però quan van veure que això era una cosa que només feia Junts pel Sí i la CUP, que es bloquejava la seva... fins i tot
el programa de feina que s'havia aprovat al Parlament, ells feien el que volien, no només nosaltres, de fet nosaltres vam ser l'últim grup parlamentari que van deixar d'anar-hi, però el Partit Socialista, el Partit Popular i nosaltres van dir, mira, és que això és per vostès, no? I a més, reconegut també per l'altre grup de l'oposició, que era una autèntic politització de la comissió. Però de totes maneres hi hem estat i hem votat a favor de fer la comissió. L'única cosa que vull deixar clara és que això no és una operació Catalunya en el sentit que els partits nacionalistes siguin Catalunya. Catalunya som tots. I els partits que no som independentistes, no, perquè això, el llenguatge és molt rellevant, no? Aquí el que ha passat és que s'ha fet un ús absolutament lamentable de recursos públics per intentar perjudicar partits de l'oposició. I, de fet, això ha quedat demostrat que hi ha responsabilitats polítiques per fer-ho, però a mi m'agradaria també poder fer aquestes comissions d'investigació al Parlament, perquè la legislatura passada nosaltres vam plantejar també una comissió d'investigació per unes informacions que havien sortit del CSICAT, del conseller Puig, etc., i es va bloquejar per Esquerra i Convergència. Jo el que demano és la mateixa transparència, o, per exemple, la comissió Vidal, que el jutge Vidal va sortir dient que s'havien agafat les nostres dades i que hi havia una operació, evidentment, que no responia a la legalitat i als nostres drets, i què va fer Junts pel Sí i la CUP? Bloquejar la comissió d'investigació. O sigui que l'opacitat del Parlament em sembla que és molt més greu ara que al Congrés, perquè el Partit Popular no té majoria absoluta i no hi ha ningú que li tapi les vergonyes. Aquí Convergència i Esquerra tenen un soci que li bloqueja les comissions d'investigació, com és la CUP. Inés Arrimadas, Mariano Rajoy ha promès i ha assegurat, i el seu govern, Soraya Sáenz de Santamaría, Rafael Català, tothom, que no hi haurà urnes l'1 d'octubre. Si hi ha urnes l'1 d'octubre, vostès exigiran la dimissió de Mariano Rajoy i que convoqui eleccions? Bueno, jo el que he sentit i el que nosaltres hem dit és que no hi haurà un referèndum. No. No, sí. Nosaltres és que no ens podem posar una urna aquí a la taula, Li hem sentit dir a Mariano Rajoy no habrà urnes en Catalunya. Bueno, jo crec, insisteixo, o sigui, aquí podem dir moltes coses, però no hi haurà un referèndum, que és el que portem mesos dient. Que hi haurà una urna aquí, podem posar una urna aquí el dia de les eleccions, o a les seus de l'ANC, o... Deixi'm preguntar-li d'una altra manera. Si hi ha 2 milions de persones, o 2 milions i mig de persones, o 3 milions de persones al carrer intentant posar, com vostè diu, vots en unes urnes, qualifiquem-les com vulguem, però comptant-se, vostès li demanaran la dimissió a Mariano Rajoy i la convocatòria d'eleccions? Miri, la veritat és que no hem contemplat aquesta opció. Per què no? Perquè és que, a veure, la responsabilitat del govern d'Espanya és garantir els nostres drets i garantir que no es pugui fer servir diners públics en coses il·legals, que no s'agafin les nostres dades personals de manera il·legal, que no es pressioni a funcionaris, com s'està produint, que es garantitzi que els Mossos tinguin unes ordres clares i que no se'ls posi entre l'espàs i la paret, com s'estan posant ara mateix amb els funcionaris, i això és l'obligació del president d'Espanya en un moment com aquest, doncs que ho facin. El 9 de novembre... I és igual com ho faci? No, home, sempre dintre dels àmbits democràtics i legals. Està d'acord amb el que està fent la Fiscalia General de l'Estat, Inés Arrimadas, a Catalunya? La Fiscalia, els fets que hem vist en les darreres hores o dies a Catalunya, de detencions, sobretot, que jo crec que és el més sensible a vegades, ho està ordenant un jutge català, un jutge del jutjat número 13. Per tant, a vegades... El del cas Vidal. El del cas Vidal, sí. El del cas Vidal... Que ha sortit ara, justament. Bueno, justament, és que de dies històrics del procés portem com molts anys, O sigui, agafar un dia que no sigui històric i un moment important pel procés seria complicat, Però, evidentment, no es va poder fer la investigació del cas Vidal al Parlament perquè els senyors de Junts pel Sí i la CUP, aquests tan demòcrates, van bloquejar la comissió i, evidentment, que això té conseqüències. És a dir, Mònica, s'estan agafant les nostres dades personals de manera il·legal. No sabem qui té el cens. Això no està aprovat, diguéssim. Home, no, jo vull que s'investigui. Sí, no està aprovat. S'ha d'investigar tot. Però no té bona pinta. Però no té bona pinta. No li parlava del jutjat número 13 de Barcelona, jo li parlava de Fiscalia, que és el que depèn del Ministeri de l'Interior. Inés Arrimadas, vostè considera que les mesures que està prenent Fiscalia són proporcionals, com van dir, per perseguir l'1 d'octubre, i valora que tot el que està passant a Catalunya amb l'arribada massiva de policies, i ahir les veus que sentíem de
policies, segur que ho ha sentit vostè, que marxen de Còrdova i de Huelva amb aquests crits. A vostè li sembla que això és una situació normal? Bueno, això suposo que serà la gent, no?, d'altres parts d'Espanya, m'imagino, no? Bueno, no sé, evidentment, jo he sentit molts crits les darreres setmanes també a Catalunya, com premsa espanyola manipuladora, fora botiflers, els carrers seran sempre nostres, que no sé si vol dir que els que no som independentistes no tenim els carrers o no som nostres. No refereixen a la gent, suposo. Bueno, a quina gent? Perquè clar, aquí ara mateix... De la gent, de vostè, de... Bueno, si m'inclouen també, però a vegades també es diu ha sortit la gent al carrer l'11 de setembre i tota la gent que no som independentistes no hi són, no? Per tant, sembla proporcional l'arribada de policies massivament aquí, amb els vaixells atracats al port de Tarragona, de Barcelona, amb el Piolín. Miri, vostè li sembla proporcional, això? Bueno, això són decisions judicials. Jo, evidentment, el que dic és el president de la Generalitat i el senyor Puigdemont i el senyor Junqueras sabien perfectament que tot el que estaven fent tindria aquesta resposta. És que ho sabien. Ho sabien. Ells saben des de fa molt temps que un referèndum no poden fer, perquè no tens cobertura legal. Per cert, no tenen ni sindicatura electoral. O sigui, estan incomplint la seva pròpia llei del referèndum, Van dir que havien fet la feina ja. Sí, clar. Sí, clar. És que és tot tan seriós, de veritat, O sigui, que encara puguin mantenir que es farà un referèndum el dia d'octubre, a mi em sembla, de veritat, que és que no té justificació ni cap ni peus. Però insisteixo, vostè li sembla... Jo el que li dic és, el senyor Puigdemont diu que no descarta fer una declaració unilateral d'independència el dia 3 d'octubre en funció del resultat que ells interpretin que has tingut el que passarà l'1 d'octubre. A vostè li sembla que Alemanya, que Itàlia, que França, que fins i tot el Regne Unit, de manera il·legal que s'està fent tot, no tindria això conseqüències? De veritat que algú es pensava que no tindria conseqüències? Jo ho dic perquè la gent del carrer sap perfectament que quan et criden a declarar, per exemple, l'altre dia parlàvem amb un conegut que havia estat testimoni d'un delicte. No tenia res a veure, o sigui, no és culpable de res, era testimoni d'un delicte. Doncs bé, li van cridar el jutjat li va cridar a declarar i ell, si no hi anava i es negava a anar-hi, no sabia, estava superpreocupat per les penes que podia tenir, no?, d'obstrucció a la justícia, etc. Doncs, si una persona del carrer té l'obligació d'anar al jutjat quan li toca perquè ha estat testimoni d'un delicte, home, el president de la Generalitat té l'obligació, com a qualsevol ciutadà, de complir amb les resolucions judicials. A mi aquest discurs de no, a mi no m'inhabilitarà ningú, home, com a qualsevol persona del carrer, t'inhabilitarà un jutge i espero que no s'arribi en aquest punt, perquè jo espero que el president Puigdemont rectifiqui i a més és l'única persona que ho pot fer. Si el president Puigdemont avui mateix surt ara a les 12 o a l'hora que vulgui i reconegui públicament, miri, no es podrà fer el referèndum, fins aquí hem arribat, ho hem intentat i ho aturem tot perquè això realment no té futur, aquí s'acabarien totes les actuacions. I vostès des de Ciutadans posen damunt la taula un referèndum pactat? No, jo crec que és conegut que no. Llavors, quina solució aporta vostè? Hi ha partits que han canviat 40 vegades d'opinió. El Partit Socialista va presentar unes eleccions amb un referèndum al programa, després no, la senyora Colau un dia diu una cosa o una altra. Nosaltres no hem enganyat mai a ningú. Però hi ha 83 escons del Parlament de Catalunya, 83 en aquests moments, dels 135, que defensen un referèndum pactat amb l'Estat. Senyora Arrimadas, què li contesta vostè en aquesta part de la nostra societat que ha votat aquests 83 escons, no?, aquests 83 homes i dones que estan asseguts en el Parlament amb vostè i que no volen això que està passant, volen un referèndum pactat amb l'Estat. Exacte, amb això estem d'acord. Vostès els hi oferiran per sortir d'aquest atzucac? Un referèndum que només pot tenir una conseqüència, que és o ens quedem com estem després d'un procés de conflicte social, o anem a pitjor perquè sortim d'Espanya i de la Unió Europea després d'un conflicte social, no. Nosaltres no ho defensarem, però és que no enganyem a ningú. I jo, amb aquesta gent que legítimament, perquè això és legítim, voler un referèndum d'independència és legítim. El que no és legítim és imposar-ho de manera il·legal, però voler-ho, evidentment, és legal i democràtic. Ara, no és el nostre model... Què proposen? Reformes. Però quines reformes? Li dic, reforma del sistema de finançament de les comunitats autònomes, per exemple. Reforma del sistema judicial perquè no estigui absolutament polititzat. Miri,
reforma del concepte de l'Espanya radial que de manera molt general es té a determinades parts d'Espanya. Per exemple, i això es veu molt bé, el tema d'infraestructures. I mai un referèndum. Referèndum per sortir de la Unió Europea i d'Espanya, no, Mònica, perquè les conseqüències no poden ser més que dolentes. És a dir, o ens quedem com estem, després d'un procés de conflicte i de deixar un calaix d'altres problemes que tenim, o sortim d'Espanya i de la Unió Europea i tenim menys oportunitats i menys drets. Qui vulgui tornar-se a presentar a les properes eleccions de Catalunya amb la seva proposta estrella de defensar un referèndum, que ho faci. Nosaltres estem per reformes, estem per lluitar per millores, per infraestructures. Per cert, en aquests pressupostos es torna a contemplar importants partides pressupostàries per garantir el corredor ferroviari del Mediterrani. Reforma constitucional. És que hi ha tanta feina a fer que el parlar només d'aquest monotema ens està fent perdre moltes qüestions, i també reformes a Catalunya, perquè aquí parlem de que s'ha de reformar moltes coses a Espanya, som els primers que ho defensem, però a Catalunya també. I per últim, la Fiscalia. Estic totalment d'acord en que s'ha de garantir que la Fiscalia General de l'Estat sigui de l'Estat i no del govern. Què ha fet Ciutadans? Ha presentat, ja està registrada al Congrés dels Diputats, una reforma de la llei per aconseguir que la designació del fiscal general de l'Estat sigui una designació menys governamental, o sigui, que no sigui governamental i que sigui una miqueta més de consens per garantir la imparcialitat. Nosaltres som demòcrates, respectem les decisions judicials, lluitem per canviar les coses i canviar les lleis i, a més, anem treballant en d'altres coses que per nosaltres també són prioritàries. Però el fiscal general de l'Estat en aquests moments és José Manuel Maza. I ahir, quan li preguntaven sobre la detenció possible de Carles Puigdemont, deia això. Legalmente se podían dar los requisitos, sobre todo por el último de los delitos, el delito de malversación, porque como sabe usted, una privación de libertad cautelar solo cabe si el delito que se persigue tiene pena privativa de libertad. Pero eso no quiere decir que se pida o no, tendremos que ver, en fin, en qué circunstancias se produce en su momento. De momento, hasta hoy, no lo hemos solicitado, no nos ha parecido oportuno y, bueno, pues es una decisión que siempre queda ahí abierta, pero que de momento, como digo, no hemos considerado que deba hacerse. Si detenen el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, Ciutadans es planta definitivament davant del govern de Rajoy i li diu, mira, per aquí no? Miri, el que ha de fer el senyor Puigdemont, si us plau, és aturar tot això. Sí, però jo li parlo de les mesures que podien prendre el govern de l'Estat contra Carles Puigdemont, que és el president de la Generalitat. Insisteixo. El president Puigdemont l'altre dia no descartava, i a més això està en el seu full de ruta, el que han canviat 40 vegades, però en el d'ara, la versió darrera, diguem-ne, està, que és fer una declaració unilateral d'independència. El dia 3, si surt, el que ells diguin que surti, perquè com que això no ho controla ningú, encara que no hi hagi referèndum, potser posem aquí una urna i compte, no? 10 vots, vinga. Aquí no, aquí bàsicament explicarem què passi. Aquí ja m'enteneu, no? O a la seu de l'ANC o on vulguin. Per tant, que aturi tot això. Està només en un escenari ja d'escalfar el carrer, i a mi no em sembla bé. Però vostès li han dit a Mariano Rajoy que no detingui a Carles Puigdemont? A veure, té molts defectes el senyor Rajoy, li diem sempre, però home, detenir el senyor Rajoy no tindrà ningú, espero, Ho farà Fiscalia, que depèn del Ministeri de l'Interior. Li garanteixo que si el senyor Rajoy fa alguna detenció, bueno, senyora això seria ja per plantar. Fiscalia depèn del Ministeri de l'Interior. Sí, Fiscalia, bueno, és una designació política que nosaltres volem revertir perquè som els únics que hem presentat aquesta proposta. Li dic una cosa, l'única persona que sap si això passarà o no, ara mateix és el senyor Puigdemont, perquè ell sap el que farà. Ell sap el que farà, i suposo que estarà molt ben assessorat jurídicament en un moment com aquest. Però què m'està dient? Que si continua endavant el detindran segur? No, jo no ho sé, res. Jo el que dic és que el que primer sap si això hi anirà més o no és el president Puigdemont, perquè és l'únic que sap si aturaran una miqueta tot això o aniran a totes. Llavors, potser la pregunta li hauríem de fer... Però és que ja ho ha dit que aniran a totes. Bueno, ja ha dit tantes vegades, també va dir aquí que declarava la independència en 18 mesos i al final han passat els 18 mesos i ja ens han inventat ara el tema del referèndum un altre cop. És a dir, no tot el que ha dit el senyor Puigdemont al final s'ha demostrat que era veritat. Només vull deixar-ho aquí sobre la taula. Però vostès els han advertit, perquè vostès són els socis preferents en aquests moments claríssimament. No estem al govern ni hem participat de la designació de Fiscalia. Els ajuden a mantenir-se en el poder. Ajudem a que s'aprovin mesures a canvi. I quan els hem de fotre canya també ho fem, que a vostè
la deu amoïnar, perquè vostè no només és la portaveu de Ciutadans, és que vostè és la cap de l'oposició al Parlament de Catalunya. Principalment és que soc la cap de l'oposició. I això la deu amoïnar, segur. Aquesta situació, sens dubte. Perquè fa molt temps que ens coneixem i li conec la cara una miqueta, i se la veu amoïnada. I preocupada. Per tant, vostè segur que li ha preguntat a Mariano Rajoy o a l'Albert Rivera, perquè l'Albert Rivera sí que deu estar en contacte. Jo no he aconseguit parlar mai més amb ell des de que no està aquí, però... No em diguis això. És així. Però que ell, quan deu parlar amb Mariano Rajoy, li deu dir, bueno, ¿hasta dónde quieres llegar? ¿Qué mandaràs? ¿10.000, 15.000 policies a Catalunya? Mira, nosaltres som molt crítics amb el que ha fet el govern d'Espanya i crec, no només el govern del PP, sinó molts governs anteriors. I estic convençuda que aquesta situació no s'hauria d'haver arribat mai. Sí, però si mai és mai. Però, evidentment, davant un govern que diu que no compleix les resolucions judicials, que es gastarà diners públics per una cosa que és il·legal, que agafa les nostres dades de manera il·legal i que diu que no descarta declarar la independència el dia 3 d'octubre, jo dic que ha de fer una democràcia moderna un país d'Europa. No ha de fer res? Hem de deixar que faci el que vulgui i que trepitgi els nostres drets com a catalans? Perquè a mi em preocupa molt, tu deies, estàs amoïnada. I tant que estic amoïnada. Sentir el conseller Turull parlar de súbdits dels que no volem sortir, o el senyor Tardà, que s'ha afegit un nou terme ara a la conversa, diguem-ne, que és que els joves que no vulguin fer això són traïdors a la pàtria. Senyora Arrimadas, Íñigo Méndez de Vigo està parlant de tumultus. Vostè que viu aquí i que coneix molt bé, em consta, totes les manifestacions que hi ha hagut en aquest país, les que hi ha hagut recentment, vostè, que és una persona que sempre és franca i diu les coses de cara, vostè ha vist tumults al carrer, senyora Arrimadas? No sé què es refereix amb això, jo he vist molta gent... Tumults és un terme jurídic que s'utilitza per imputar delicte gravíssim de sedició. Doncs això i vostè ho sap perfectament. Quan el responsable d'un govern espanyol utilitza sistemàticament la paraula sedició, la paraula tumult, per parlar de sedició, no està parlant-ho innocentment. Vostè ha vist tumults al carrer, senyora Arrimadas? Jo he vist molta gent al carrer, la major part de les quals d'una manera pacífica, però també he vist com es llançaven objectes als funcionaris que sortien de fer un escorcoll, he vist com una secretària judicial havia de sortir de la taulada perquè hi havia unes persones violentes a la porta que no els hi deixaven sortir, he vist com s'han destrossat cotxes de la Guàrdia Civil, he vist coses que no m'agraden. Jo també he vist coses que no m'agraden. Amenaces tant a Rivera tant a Albert Rivera com a Anna Gabriel amb un tret a la nuca, i vostè, que ara avui segur que farà propòsit d'esmena, no matar-ho de manera radical, això. Recorda les amenaces? A l'amenaça d'Anna Gabriel va dir què espera. Bueno, a veure... M'agradaria que avui aprofités aquest micròfon i jo li ofereixo perquè matisi això. És que vaig fer un tuit molt clar que crec que no dona peu a cap tipus d'interpretació. O sigui, condemna absoluta, perquè a més, no només és de demòcrata condemnar les amenaces i el senyalament per cert de persones, és que ho hem patit tant que com no hem de condemnar per descomptat, i li dic, a què espera per dir-li al RAN que aturi la campanya que té als carrers d'assenyalar els membres de partits que no pensem com ells? Ho dic perquè és tan greu, a més, ja no només s'està començant a intimidar o amenaçar els polítics, sinó a les seves famílies. Perdoni? Home, el comerç dels pares de l'Albert Rivera... O sigui, estem ja en un punt que ho aturem tot això, si us plau, i tornem a la realitat i a la normalitat i al seny. Creu que això ho arreglarem detenint el president Puigdemont? Bueno, això ho solucionarà el president Puigdemont declarant la independència. Vostè creu que la solució només està en mans de Puigdemont? Realment ho creu, això? Mira, Mònica, ara mateix aturar aquest cop a la democràcia a les institucions catalanes només està en mans del president Puigdemont. A curt termini, el que està passant ara mateix està tancat al Parlament de Catalunya. Ho han tancat, fins que ells diguin. Hi ha campanya? No, és que no hi ha campanya, Mònica. És que aquest és el problema. No, ja sé que és una broma, però és que és greu, perquè no hi ha campanya, perquè no hi ha cap procés electoral. És impossible que hi hagi campanya quan tenim cada dia una notícia relacionada amb fiscalia, amb policia, amb el Piolín, amb el vaixell, amb alcaldes citats, amb joves citats per replicar una web, amb gent que li... Mònica, sobretot no hi ha campanya perquè no hi ha cap procés electoral legal convocat.
Això és el motiu principal. Hi ha una llei que està aprovada al Parlament. Sí, una llei suspesa, Mònica, que fins i tot l'estan incomplint els propis del senyor Puigdemont, que no tenen ni sindicatura electoral. És que és una pressa de pèl per la gent, fins i tot que vol un referèndum d'independència, ho dic de veritat. Inés Arrimadas, és partidària de que... I acabo amb una reflexió. A curt termini, qui està posant per sobre de tot els seus interessos i està trepitjant els drets dels catalans perquè s'està assenyalant a alcaldesses i alcaldes i a regidors, perquè s'està pressionant a funcionaris, i a més d'aquí tenim molta informació i molta gent que està... Aquesta sí que està molt amoïnada amb aquesta situació, s'està fent servir dades personals de manera il·legal, s'està fent servir diners públics de manera il·legal, o sigui, això no ha de tenir conseqüències en una democràcia? Jo pregunto, jo li dic, nosaltres sabem que Ciutadans és absolutament contrari, perquè això ho ha dit des de l'inici, des de la fundació de Ciutadans, sabem perfectament quina és la línia, per tant vostès no s'han mogut de l'escenari, però el que sí que ha vist Ciutadans d'ençà que van aparèixer és el creixement de la voluntat col·lectiva per arribar a poder exercir el dret d'autodeterminació. Per això li deia, escolti'm, vostès, evidentment, governen aquí i suposo que vostès presentaran les eleccions a futur, no? A Catalunya es continuarà presentant... Que governem a Catalunya, de moment no. Ha dit governen aquí? No, governen, vull dir, vostès ocupen una part de l'espai polític aquí, bueno, clar, com a líders de l'oposició, amb un 80% de la població que els hi demana una altra cosa. Jo dic una cosa, ara mateix el president Puigdemont amb l'1 d'octubre no està responent ni tan sols a la gent que vol un referèndum de veritat, perquè està prometent una cosa que no pot complir. O sigui, jo el que no puc acceptar és que es digui que l'1 d'octubre és respondre a tota la gent que vol un referèndum de veritat, perquè això que passarà l'1 d'octubre, que no serà un referèndum, no sabem què passarà, si hi haurà liu, si hi haurà una mobilització, no ho sabem, però segur que no és un referèndum, no és cap resposta a cap part de la societat. Perquè la gent que vol de veritat un referèndum d'independència amb garanties, reconegut internacionalment i vinculant, que és el que han promès, això no es produirà. Per tant, a tota aquesta gent, vostè fa moltes vegades aquesta pregunta, què li diem a tota la gent que vol, no? Doncs el que no faré... La gent espera respostes. Bueno, la gent, tota la gent... Sempre els diem, això és il·legal, això és il·legal. No, il·legal i, a més, contrari als drets dels catalans, perquè això s'ha fet vulnerant el reglament del Parlament, el Consell de Garanties Estatutàries, els lletrats del Parlament i l'Estatut d'Autonomia. O sigui, no torni tants dies enrere, que han passat moltes coses d'ençà d'aleshores. Hi ha una llei aprovada al Parlament. Bueno, és que una llei suspesa, Mònica. Que sí, però jo li explico d'on venim. Això ja ho vam parlar l'altre dia, quan ens vam trobar i la vam entrevistar al Parlament. Però és que estem en aquesta situació, encara. O sigui, no ha canviat res. Una llei que està suspesa, que tothom sap que és carregar-se l'Estatut d'Autonomia, el Parlament. És que li dic una cosa, el president Puigdemont s'ha carregat l'autonomia de Catalunya amb això i s'haurà de recuperar i haurem de treballar molt... Què vol dir s'ha carregat l'autonomia? Home, ha tancat el Parlament, perquè ha dit que no vol plens, fins que ells diguin. Ha saltat per sobre el Consell de Garanties Estatutàries, l'ha anul·lat de facto. Ha silenciat els lletrats del Parlament. S'ha carregat l'Estatut d'Autonomia. Home, això em sembla que és atacar l'autonomia de Catalunya, no? Dic jo, O sigui, si no, què és? Què és atacar l'autonomia de Catalunya? Si algú de fora hagués vingut i hagués passat per sobre del Consell de Garanties Estatutàries en el sentit de no poder ni tan sols demanar l'informe, no és vinculant, però és preceptiu. Per tant, no te'l pots carregar. Diu que el Parlament no, millor el tanquem fins que jo digui, sense que hi hagi campanya. I, a més, dir, no, l'Estatut, saps què? Mira, el passem per sobre, o fins i tot la llei electoral. Només una dada que és molt significativa. Per aprovar qualsevol cosa de la llei electoral es necessiten 90 escons al Parlament. 90! I el que es va aprovar l'altre dia tenia 72 diputats. És que estem passant per sobre de les nostres pròpies regles que ens hem dotat entre tots. Escolti'm, si això ho fa d'un de fora, seria un problema. Que em diu el seu equip de comunicació que se n'ha d'anar. Són 5 ja, a les 9. Sí, se'ns passa sempre que és volant. Inés Arrimadas, aplicació, depèn de quin sigui l'escenari, del 155 per suspendre temporalment competències i poder convocar unes eleccions autonòmiques? Home, jo espero que convoqui el president Puigdemont... Però si no ho fa? És que jo espero que ho faci. És que què dirà? Jo tinc un dubte molt... De veritat, que no em deixa ni dormir, Què dirà el president Puigdemont el dia 1, el dia 2? Què dirà? Continuarà amb la ficció de que això de veritat ha estat un referèndum? En sèrio? De veritat? Però si no ho fa... I dirà que declarar la independència el dia 3? Com no ha descartat en reiterades ocasions, i com diu la llei que van aprovar, és il·legal, però pot orientar una mica per on aniran. I si no ho fa...
És partidària Inés Arrimadas com a cap de l'oposició. Ho he dit moltes vegades. Però sí, ja ho sé que no vol. Espero que no hi hagi més detencions, espero que no es gastin més diners dels catalans, espero que no s'assenyali més a la gent que no pensa com ells. Ni dels espanyols, perquè tot aquest operatiu policial i judicial val una pasta, també. Home, i tant, garantir la seguretat val molts diners. Però vostè creu que la societat catalana necessita més seguretat de la que té? Home, jo crec que s'ha de garantir la seguretat. Vostè creu que els Mossos d'Esquadra no estan fent la seva feina? Jo crec que sí. I necessiten 10.000 policies més? Home, jo ahir sentia a una televisió a un dels membres d'un dels sindicats dels Mossos i deia que ells que vinguin a ajudar no tenen cap problema. El que volen és ordres clares i que ningú els hi prengui el pèl ni els posin contra l'espasa i la paret. Els passa la paret. Necessiten ordres clares i dic una cosa, Mònica, de veritat, jo l'altre dia vaig veure com funcionaris no podien sortir d'una conselleria després de fer un escorcoll. Per tant, que es pugui garantir la seguretat dels funcionaris i de la gent i de tot el que pugui passar els propers dies, que a mi em preocupa, i jo li dic de veritat, tant de bo no s'hagués arribat mai amb aquesta situació, i si jo fos presidenta de la Generalitat, evidentment que això no s'hauria produït mai, a mi em preocupa. Article 155? Espero que no s'hagi d'aplicar, però evidentment, davant la situació de declaració unilateral d'independència que no descarta el president Puigdemont, ja ens podem imaginar què passaria a qualsevol país de l'Europa del nostre entorn. O sigui, és que som conscients del que estem parlant. És que tenim un president d'una comunitat autònoma que diu que no descarta declarar la independència el dia 3 i mentrestant s'estan vulnerant els nostres drets com a catalans. Això ha de tenir resposta. Home, evidentment, és la solució a llarg termini. No, és que no és la solució, és que allà també es deia ahir, no?, un programa, o sigui, és que en una democràcia complir la llei no és un bufet de dir, bueno, si m'agrada n'agafo i si no, no n'agafo. No, és que s'ha de complir. Ara, al curt termini, aturar el cop a la democràcia i restituir el seny, l'autonomia de Catalunya a la seva plenitud, el Parlament i tot el que calgui. A mig termini, per mi, l'única solució són eleccions. Per tant, aplicació del 155 temporalment? Espero que no s'hagi d'arribar, però insisteixo, si declara la independència, home, s'haurà de valorar què fer. Insisteixo, crec que en qualsevol dels casos no serà mai més del que es produiria a cap país de l'Europa del nostre entorn. És que estem parlant d'un senyor que s'ha carregat l'Estatut d'Autonomia, la Constitució, el Consell de Garanties Estatutàries, el Parlament, en 2 dies. És que, Mònica, de veritat, ens pensem que això no tindria conseqüències en cap país del nostre entorn democràtic? Jo crec que hem de ser molt realistes, respectar tothom, perquè jo no faré mai el que ha fet el senyor Puigdemont, de dir que la gent que vol un referèndum no és demòcrata, o que són súbdits, o el senyor Tardà que diu que som traïdors. Mai, i a més tu ho saps, perquè tinc gent al meu entorn, amics, que són independentistes i que volen un referèndum, i per mi és legítim. Ara, el que no és legítim és voler aconseguir-ho saltant per sobre de tots els nostres drets i del nostre sistema democràtic. Això no és legítim. I això és el que està fent el president Puigdemont. I li dic més, el primer que defraudarà a la gent independentista no seré jo, perquè jo no els he promès mai cap cosa relativa. A mi no em podran dir... No els hi ha promès mai res. No els hi ha promès mai de declaració d'independència o de referèndum. Hem parlat de moltes coses que crec que són molt importants pels independentistes. Des del punt de vista dels seus objectius nacionals. Com el tema dels permisos de paternitat, de la comissió d'investigació de corrupció, etc. Que jo crec que això serà la solució, tornar a parlar del que es uneix, independentistes i no. Però a mi no em vindran a buscar dient vostè m'ha enganyat. Jo podré mirar els ulls de tots els catalans, pensin com pensin, perquè jo no he enganyat a ningú mai. Però el que sí que haurà de mirar els ulls i reconèixer que no va fer un referèndum de veritat, que no va declarar la independència i que no som independents, aquí l'única persona que ho haurà de fer serà el president Puigdemont i el senyor Junqueras. I espero que podrem endreçar tot això d'una vegada per totes i tornar a parlar dintre del sentit comú, del nostre seny, i tornar a tenir un projecte de tots, perquè, evidentment, això clar que m'amoïnia, això em preocupa de totes, i espero que el president Puigdemont no sigui tan irresponsable de seguir per aquest camí, perquè no anem enlloc, i ells ho saben, Mònica. A mi el que em fa més pena de tot és que ho saben perfectament. El que passa és que no tenen la valentia de reconèixer públicament. Veurem i ho explicarem, perquè falten res. Ja, mira, l'única cosa bona és això, que ja no queda gaire. Per tant, com que vostè és la cap de l'oposició i arribarem a l'1 d'octubre, hi haurà un 2 d'octubre, i em vindrà molt de gust tornar-la a veure per aquí. Que tingui un molt bon dia. Igualment, i tingueu força també els periodistes, que Déu-n'hi-do tota la feina també que feu des de fa molt de temps. Sap a quin col·legi li tocaria votar? La veritat és que no. No ho ha mirat, No tinc gaire interès. Que tingui un bon dia. Gràcies.